ha sigut en Gerard de la Casa. El Gerard ja és peculiar d'entre vosaltres que pugi primer cop, eh? El segon classificat, en Joan Salvans, també un clàssic, si llavors us voleu fer la foto de pòdium. I el tercer classificat, Lluís Aguilera. Bueno, i ara tenim també els primers classificats d'Andorra.